final a la FIEM ha aconseguit presentar una agrupació d'electors que des dels inicis de la transició a Castelló no es vivia res igual. Això vol dir que hem hagut d'aconseguir més de 3.000 signatures amb carnet d'identitat per tal de que la gent avali el nostre projecte, un projecte que naix des del carrer i naix per al carrer i naix per a la gent de Castelló. En aquest moment són l'única candidatura d'Unitat Popular i Ciutadana que n'hi ha a Castelló. És una gran diferència respecte de la resta de partits. Som una organització oberta, horitzontal, on tot es fa de forma assembleària i compartida, important que és diferència de la resta. Som una candidatura nascuda a Castelló, de Castelló i per a Castelló, i que no està hipotecada amb ningú, ni amb els bancs, ja que ens financem nosaltres mateixos, ni amb cap altre partit ni cap altra agrupació que vinga de fora. Som i serem de Castelló i treballem per a Castelló. No tenim per què témer cap línia roja que se'ns marque ni des de Madrid, ni des de València, ni des de Barcelona. Som Castelló i som per a Castelló. Que la gent avali el nostre projecte, un projecte que naix des del carrer i naix per al carrer i naix per a la gent de Castelló. En aquest moment són l'única candidatura d'Unitat Popular i Ciutadana que n'hi ha a Castelló. És una gran diferència respecte de la resta de partits. Som una organització oberta, horitzontal, on tot es fa de forma assembleària i compartida, important que és diferència de la resta. Som una candidatura nascuda a Castelló, de Castelló i per a Castelló, i que no està hipotecada amb ningú, ni amb els bancs, ja que ens financem nosaltres mateixos, ni amb cap altre partit ni cap altra agrupació que vinga de fora. Som i serem de Castelló i treballem per a Castelló. No tenim per què témer cap línia roja que se'ns marque ni des de Madrid, ni des de València, ni des de Barcelona. Som Castelló i som per a Castelló. És una gran diferència respecte de la resta de partits. Som una organització oberta, horitzontal, on tot es fa de forma assembleària i compartida, important que és diferència de la resta. Som una candidatura nascuda a Castelló, de Castelló i per a Castelló, i que no està hipotecada amb ningú, ni amb els bancs, ja que ens financem nosaltres mateixos, ni amb cap altre partit ni cap altra agrupació que vinga de fora. Som i serem de Castelló i treballem per a Castelló. No tenim per què témer cap línia roja que se'ns marque ni des de Madrid, ni des de València, ni des de Barcelona. Som Castelló i som per a Castelló. Important que és diferència de la resta. Som una candidatura nascuda a Castelló, de Castelló i per a Castelló, i que no està hipotecada amb ningú, ni amb els bancs, ja que ens financem nosaltres mateixos, ni amb cap altre partit ni cap altra agrupació que vinga de fora. Som i serem de Castelló i treballem per a Castelló. No tenim per què témer cap línia roja que se'ns marque ni des de Madrid, ni des de València, ni des de Barcelona. Som Castelló i som per a Castelló. Amb ningú, ni amb els bancs, ja que ens financem nosaltres mateixos, ni amb cap altre partit ni cap altra agrupació que vinga de fora. Som i serem de Castelló i treballem per a Castelló. No tenim per què témer cap línia roja que se'ns marque ni des de Madrid, ni des de València, ni des de Barcelona. Som Castelló i som per a Castelló. En cap altre partit ni cap altra agrupació que vinga de fora. Som i serem de Castelló i treballem per a Castelló. No tenim per què témer cap línia roja que se'ns marque ni des de Madrid, ni des de València, ni des de Barcelona. Som Castelló i som per a Castelló. I serem de Castelló i treballem per a Castelló. No tenim per què témer cap línia roja que se'ns marque ni des de Madrid, ni des de València, ni des de Barcelona. Som Castelló i som per a Castelló. No tenim per què témer cap línia roja que se'ns marque ni des de Madrid, ni des de València, ni des de Barcelona. Som Castelló i som per a Castelló. Roja que se'ns marque ni des de Madrid, ni des de València, ni des de Barcelona. Som Castelló i som per a Castelló. Ni des de València, ni des de Barcelona. Som Castelló i som per a Castelló. Ni des de Barcelona. Som Castelló i som per a Castelló. Barcelona. Som Castelló i som per a Castelló. Castelló i som per a Castelló. Castelló i som per a Castelló. I som per a Castelló. Per a Castelló. Castelló. Castelló.